Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts a este programa de notícies on analitzarem tota l'actualitat valenciana. Íntegrament en valencià, Però el programa d'avui va ser totalment diferent. ja que s'acaba l'any i volem donar un repàs a les notícies més importants de 2018. I com van afectar en el 2019. Doneu-li un bon like si vos agrada este vídeo. Subscriu-vos a este canal i activeu la campaneta de les notificacions. Compartiu-lo en tota la gent que li interessa el que passa en València. Seguiu-nos en les nostres redes socials tant com Facebook e Instagram. I ajudeu-nos en Patreon per a recolzar este canal. Què passa en el 2019? Mamprenim! Comencem repassant les notícies més importants de 2018. El 9 d'octubre, de festa a manifestació. Des de 2015, el Dia de la Comunitat Valenciana i Festa Nacional per als Valencians, s'ha transformat de desfil cívic a protesta multiideològica. El 9 d'octubre de 2018 resultà ser una mescla de valencians que protestaven contra el catalanisme, de catalanistes protestant contra Espanya, espanyolistes criticant-los i nacionalistes valencians criticant a espanyolistes i catalanistes. Tot mesclat en un conjunt de manifestacions i contramanifestacions que feien oblidar el verdader significat del dia, celebrar que són valencians. Què més? Ah sí, el triomf absolut del València Fest. Fira de la Valenciania ha canviat el seu nom i ha sigut un rotund èxit. Menjar, literatura, tallers en valencià, tota una festa de la cultura valenciana. Però i quines notícies podrien eixir en 2019? Noves associacions valencianistes podrien aparèixer, com per exemple Llibertadors. Lo que es començà com un grup de Facebook compost per amics s'ha anat transformant en un moviment de cultura i reivindicació valencianes a peu de carrer que cada volta guanya més adeptes. Desgraciadament, així com algunes associacions només treballen a favor de la cultura valenciana, altres treballen a favor de la política catalana. Parlem d'Acció Cultural del País Valencià, que en 2019 emprendrà una campanya a favor dels polítics presos independentistes catalans, financiada per el Govern de Catalunya, i en la que se busca la creació de ficticis països catalans. I per últim, el nostre consell de l'any. Sigues valencianista o catalanista, recorda investigar, culturitzar-te, buscar la veritat i, sobretot, En recordar-te de que qui no pensa com tu també és un ser humà, com tu. Bé, i fins ací el repàs a les notícies de 2018 i les previsions per al 2019. Recordeu passar un bon Nadal i un bon Ni Nou. Subscriviu-vos, activeu la campaneta de les notificacions, Doneu-li un bon like si vos agrada compartiu-lo en tot el món i ajudeu-nos a donar-li respalt a este canal mitjançant Patreon, que teniu ací baix el enllaç. Tornem l'any que ve amb més notícies sobre l'actualitat valenciana. Però sobretot, No te baixes del submón!